Clar, a la conferència l'heu titulada 12 jutges contra un poble. El primer que cal dir és que ja no són 12 jutges, ja són 9, cosa que encara fa més ridícula i més humiliant per Catalunya aquesta situació, perquè clar, n'hi havia d'aquests, dels 12 originaris, hi havia un que era en Pablo Pérez Trems, que era un dels pocs que es deia una mica que era autonomista, com en diuen ells, que el van recusar per autonomista. És a dir, el Partit Popular va aconseguir descavalcar-lo del Tribunal Constitucional senzillament perquè era un dels, a més de ser autonomista, era un dels pocs magistrats del Tribunal Constitucional que havia escrit alguna cosa. I llavors, perquè aquesta és una circumstància que es dona sovint també, que és que mentre en els tribunals constitucionals respectables de l'Europa occidental, l'Alemanya, etc., o mentre a la pàgina del Bundesverfassungsgericht del Tribunal Constitucional Federal Alemany hi veu uns currículums espectaculars, clar, entres a la pàgina del Tribunal Constitucional espanyol i la meitat no han escrit ni una línia. Llavors, un que havia escrit alguna cosa també se'l va encarregar precisament per haver escrit una cosa sobre l'Estatut, les relacions internacionals en l'Estatut. Per tant, Pablo Pérez Trems ja descavalcat fora. L'altre es va morir. Un altre es va morir, que era l'Agustín García Calvo, que de fet, com deia Core Vidal, que detestava un escriptor que era Truman Capote, quan es va morir Truman Capote li van preguntar a Core Vidal: bé, i vostè què en pensa del traspàs de Truman Capote? I Core Vidal va respondre: bé, és un gran pas en la seva carrera. Doncs això mateix podríem dir de la defunció del García Calvo, que clar, era un personatge que diguem-ne, a l'altre extrem del Pablo Pérez Trems, que havia estat governador civil d'Almeria en època de Franco i era magistrat del Tribunal Constitucional. És a dir, per tant, era un personatge preconstitucional que decidia sobre les normes postconstitucionals. I una bèstia, d'aquests també que li agradava molt anar de cacera, que fins i tot el van detenir un cop perquè deien que havia amenaçat a una persona a la sortida de Madrid amb un fusell, i per tant podeu pensar en mans de qui estava l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Per tant, un descavalcat, l'altre mort, i n'hi ha una, per tant, en queden només 10, i diuen que hi ha un altre també que també ja la cosa està en fase terminal, que té un càncer avançat, també línia conservadora, i que ja no va ni a les reunions dels plens, etc. Per tant, al final, no, tot i que segurament si encara és viu, doncs a l'abril segurament votarà de manera destructiva respecte a l'Estatut de Catalunya. Per tant, de 12 estem parlant de 9 o 10, que clar, que decideixen sobre una cosa respecte a la qual el Tribunal Constitucional espanyol no ha decidit mai, que és no només sobre un estatut, que sí que el Tribunal Constitucional espanyol ha decidit en alguna ocasió sobre un estatut, alguns estatuts, però és el primer cop que decideix sobre un estatut aprovat en referèndum per un poble. Llavors, clar, això, per tant, posa en tensió màxima el control de constitucionalitat de les lleis, la jurisdicció constitucional i la democràcia.